Barcelona al llarg de la seva història ha pres accions de millora que l'han fet més resilient en l'àmbit urbà, com la xarxa de dipòsits d'aigües pluvials per evitar les inundacions, la desaladora pels períodes de sequera o els plans d'actuació de protecció civil. En aquest cas, que parlem de la resiliència urbana, seria la capacitat que té una ciutat de restablir el seu funcionament normal després d'una situació de crisi. O inclús la capacitat que té d'evitar que aquestes situacions de crisi acabin succeint. Va ser, però, després d'una gran apagada elèctrica l'any 2007 que es va veure la necessitat d'abordar aquestes situacions de crisi d'una manera més transversal. Una xarxa concreta podia generar una afecció a tot un àmbit de serveis de tipus molt diferents que eren els que finalment acabaven afectant el ciutadà. Per tant, el tractament d'aquestes situacions d'una manera principalment orientada només cap a un rengló no garantia la eliminació o la reducció dels riscos en la resta d'àmbits que també quedarien afectats. Per treballar d'una manera interconnectada, Barcelona va posar l'accent en les actuacions per millorar la resiliència, entre les quals va crear les taules de resiliència, que han pres mesures com un nou model de gestió dels túnels de la ciutat o un protocol d'actuació per a les fallides elèctriques. Barcelona és actualment la seu mundial del programa de resiliència urbana d'ONU Habitat, que treballa per augmentar la resiliència de les ciutats. Barcelona té una de les estratègies més avançades, encara en procés d'implementació, a l'hora de construir la resiliència davant dels riscos que poden afectar una ciutat. En aquest sentit, és un model. El que estem fent és prendre nota del que s'està desenvolupant a Barcelona per compartir-ho amb altres ciutats del món. La gestió de la resiliència a la ciutat ha fet que Barcelona s'hagi incorporat a finals del 2014 a la xarxa de les 100 ciutats resilients promoguda per la Fundació Rockefeller.